In case you ever foolishly forget, you've got a different kind of shine. I feel the distance every time I say this cold is killing me inside. I like your legs. Hola, Iris Deco. Què esmorzes? Estic menjant un iogurt amb plàtan, maduixa i mel. Comencem a parlar del disc de Golden amb Flames, que a mi em sembla una declaració d'intencions una mica del disc, perquè és una cançó així bastant hot, tant per la lletra com pel beat. Per què vas escollir aquesta cançó per obrir el disc? Va ser per alguna cosa concreta? Perquè sí? Bueno, com que estàvem fent la producció del disc amb el Ferran, encara no sabia quin era el single i aquesta cançó va ser enmig de la producció que es va crear i no sé, em va donar com una corazonada de que seria com el single i era com la més potent del disc que tenia. Comparat amb les altres és com molt diferent en quant a estils, és més seca, més dic això i ja està. I vaig decidir que fos aquesta la cançó. Va ser fàcil la decisió del single? O sigui, decidir quina cançó de l'àlbum? O sigui, va ser com algú que veu veure molt clar? O va ser només una decisió teva? O va ser en equip? No, ho vaig decidir jo. Va ser com teníem She Dives in Tu, que era com la cançó que els hi vaig passar per veure si volien treballar amb mi i estaven com encantats amb aquella, però va ser en plan Flames és com l'empenta, no? I vaig dir, pues aquesta. I com va ser per tu crear un videoclip? O sigui, quant d'Iris Deco creus que hi ha en aquell videoclip a nivell d'idea? N'hi ha molt, perquè a més amb l'Albert ja vam parlar de què volíem dir amb el videoclip i que tingués relació amb la cançó i ho va plasmar superbé Albert Capó. Perdó. És que clar, l'Albert Pardo és el company de Moonvision, llavors és com que el tinc al cap. Explica'ns una miqueta, o sigui, com va ser el rodatge, com ho vas viure tu? Va ser molt guai, perquè va ser el primer que feia en tota la meva vida. No havies fet amb Moonvision no havies fet videoclips encara? No ho havia fet encara. Vale. Llavors és com, vaig flipar de la feina que hi ha, l'organització que hi ha, molt heavy, molt heavy. I el lloc on és? Hòstia, no me'n recordo com es diu. És que de geografia fatal. Sí, no t'ho sabré dir, perquè sempre em lio amb els noms. Vilafranca em sembla, però potser és una altra cosa similar. Vale, aquesta és la meva cançó preferida. Ok. Elysian Place, del disc. Sí. I hi ha una frase aquesta, que és... És la nostra preferida, trobem que és com superpoètica, però alhora la lletra també té molta cruesa. Llavors estem interessades en que ens desenvolupis això una miqueta. No et puc dir ben bé d'on va sortir la frase, simplement em va venir perquè tinc un trèvol a casa, plastificat, supercutre, però el tinc, i està allà. I estava com, és que he d'acabar aquesta cançó perquè és que ja vull passar a una altra. I de cop vaig veure el trèvol i va ser en plan, ja està. I d'aquí va sortir la frase, no? I era com que també estava en un moment una miqueta més sensible, tal, i vaig com unir les dues coses i per mi té sentit. No, és que és brutal, vull dir, la imatge em sembla molt original i em sorprèn que no l'hagi utilitzat ningú perquè és com una cosa que, hosti, quan la veus dius, clar, és que encaixa perfectament i mola molt perquè quan trobes una cosa òbvia
però que no ha fet ningú. Jo crec que encara és com la gràcia, la màgia que mola molt. Ok. I una pregunta bastant loca que volia fer-te és quin lloc o quina situació creus que és ideal per escoltar aquest disc? Uau. A un lloc a fosques. A un lloc és igual al bosc, a casa teva, on vulguis. Dutxant-te és igual. I que sol, sigui a fosques. sol o acompanyada o com? És un disc... Com vulguis, com vulguis. Potser no amb una multitud de 30 persones, no? Perquè no... Bueno, no sé, depèn de les persones, però crec que en una intimitat, en un lloc reduït... Sí, a mi m'encaixa. És que és un bastant de nit, és bastant nocturn. Sí. Estic d'acord. The stars will stain this Elysian place above you. The clovers are easier to find between us. I thought I made a house to live inside together. The sunrise becomes a shiny day forever, boy. The stars will stain this Elysian place. This bullet came too far inside of me. Aquesta cançó és The Moon, que és el tercer track del disc, i aquí m'agradaria aprofitar per parlar de la producció, que en aquest cas jo crec que és molt important perquè és bastant minimalista des del meu punt de vista, però el guai és que sent minimalista alhora omple molt en el sentit que en aquest cas, per exemple, tinc la sensació per mi que el beat tant fa la seva part rítmica com també fa una mica com de contrapunt de la melodia, en el part crec que és la part de l'estribillo. I llavors, com ho vas viure tu, com aquest procés de producció, com vas trobar aquest so, aquest minimalisme productiu, que em sembla superinteressant. Aviam, jo vaig treballar amb Ferran i els Vino, que són el Malcus i l'Emili, i em van ajudar a fer les bateries, i aquesta cançó la tenia com que... Bueno, ha de passar alguna cosa diferent amb aquesta cançó, però no sé el què. I llavors, gravant i produint, va ser com... I per què no fem trap? Per què no fem alguna cosa que no sigui tota l'estona el mateix, no? I l'Emília va fer com, vale. I se va ficar, i el Malcus també va fer com, espera't un moment. I es van ficar els dos allà, saps? I van treure això. I és com, res a dir. Hi ha un gos? No hi ha un gos. I és més, a mi quan em van enviar la mescla també els vaig demanar en plan, això és un gos? I em van dir, no, això és no sabem el que és, però alguna cosa és. Que jo vaig escoltar, o sigui, estava escoltant el disc amb una gosseta que cuido als matins i es va espantar molt, o sigui, vaig haver-la de passar perquè cada cop que se sentia el gos... El gos, Brutal. O sigui, s'espantava un munt. Sí, total. Però no és un gos. Sin blood. This bullet came too far inside of me. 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 In the space of a little caress, La cançó. a feeling from the soul. In loneliness when the caress gone. Aquesta és She Dives Into, que per mi, no sé si potser és la que m'agrada més, em sembla un temazo, i la meva interpretació, que potser me l'estic patint i em fots la bulla si no és així, jo sento com que és una noia que està com, ha passat una mala època i s'està com retrobant, i a partir d'una mica del self-love intenta com tornar a estar bé amb ella mateixa, i jo
entenc que és a partir d'una mala experiència, una ruptura o alguna cosa. Jo no sé si és així, no és així. Si vols explicar la història, sí, ve a gust, i si no, pues, ens quedem amb el dubte. Sí que és un moment del qual jo torno a trobar-me, com que estava com en un limbo d'emocions i de coses que m'estaven passant, i va ser com, vale, Júlia, torna't al teu centre, torna't a escoltar, i sí, va sortir aquesta cançó, però en plan, la vaig fer en un dia. La lletra va ser com, va sortir tal qual. Hi ha cançons que potser em vaig gastar 3 mesos per fer-ho tot, però aquesta cançó va sortir, és de les primeres que vaig fer, com que podia dir que era una cançó, saps? Decent. I sí que va de... Bueno, una ruptura no, però entremig, coses que anaven passant en un moment d'una relació en concret, i té molt a veure. The ache of your heat produces chills in me. In the depths of the ocean, the blue girl releases. Vale, a mi m'agradaria preguntar-te, perquè jo sento que a l'hora de composar necessito estar en un mood molt concret, o sigui, com que em trobo amb mi mateixa d'una manera com... O sigui, no, hi ha com algo de misteri quan composo, no sé mai ben bé què vaig escriure, però sí que entro en un estat que jo identifico que necessito dir alguna cosa, no? I a partir d'allà doncs, desenvolupo i segons el que m'estigui passant doncs, escriure unes coses, unes altres, però sempre hi ha com aquest moment. Com és per tu el procés de composar? És algo que has de buscar? És algo que et trobes? És algo que es troba, és més o menys com tu, eh? Vull dir, al final, potser a l'hora de composar lletra, sí que és més aleatori, estic al bus i de cop estic escoltant una cançó i això em recorda no sé què i del meu cap surt una frase i he d'apuntar aquesta frase, saps? Tinc les notes del mòbil que no hi cap més, bueno, coses. I llavors a partir d'aquí, en el que estic al mood, estic a casa perquè al carrer pues, no em dona per composar ni d'esto, però a la que estic a la meva habitació i em fico a l'ordinador, vaig a buscar les notes, ho fico tot allà, en plan, vale, què tenim, saps? Quin puzzle podem fer avui? I sempre és un ordinador? No, o sigui, a vegades és molt guitarra, a vegades és molt piano, a vegades és Ableton, és buscar un so, o sigui, no és res en concret, saps? Vull dir, sí que faig servir molt l'ordinador perquè estic com experimentant molt amb produir, intentar-ho fer-m'ho jo, però no té per què ser-ho, saps? Es dona el cas, però no té per què ser-ho. Això és Rainbows o otro temazo. És que no paro de dir que és un temazo tot. Bueno, un altre temazo que em transporta una mica al mood de Flames, de la primera cançó. Llavors aquí, una altra de les meves paràmetres mentals, tinc la sensació que és un disc una mica com cronològic, que hi ha com... Tinc la sensació que primer vas estar com... Estaves a la teva bola, després vas passar per un moment així més xungo, et vas estar com buscant, et vas trobar, i ara com que tinc la sensació que amb aquesta cançó tornes a estar una altra vegada a la teva bola, fent el que vull, follant, no follant, anar a la teva bola. Llavors això és veritat, m'ho he patillat, o hi ha realment una evolució cronològica en el disc o... Aviam, aquest disc es va fer amb les cançons i tot es va fer amb 4 o 5 anys. Llavors, no puc dir això va passar tal, perquè ja ni me'n recordo de com va anar tot, però sí que et puc dir que a l'hora de ficar-les a l'àlbum tenen aquesta relació de ara em sento així, ara em sento tal, i no vull que sigui fiquem les balades totes aquí a un costat, fiquem les que estan més traperes cap a... No, és com, vull que hi hagi dinàmica durant tot el disc i llavors, després de She Dives, volia que hi hagués Rainbows, com un altre rotllo, saps? Total. Però no, en aquest cas és ordre de mood, de flow, però no és cronològic. No. L'expliques una història, que és una història, potser que no és real, però que té sentit en el teu imaginari, al cap i a la fi. Sí, això sí. Hi ha molt equilibri a l'hora de buscar l'ordre de les cançons, almenys per mi. I jo et volia preguntar, normalment
hi ha com un moment en el que tu dius, vale, aquesta cançó està acabada? No. No, jo encara les estaria retocant, si fos per mi. Sí, sí. Sí, va arribar un moment que va ser en plan o paro o no puc treure el disc, saps? O sigui, Vale, vale. ja va ser com, vale, ja està. O sigui, les mai deixem. tens la sensació aquesta de dir, uah, finito. Bueno, potser amb Flames. Flames era com que és tan simple i està molt solidificada aquesta cançó. Llavors és com, tal com es va fer, realment es van canviar molt poques coses dins de la producció i sí que sento que va ser, potser per això també va ser el single, com que era com, és tal qual, saps? Però amb d'altres no, jo què sé, ja s'hagués pogut fer molts altres arranjaments, saps? Me les imagino diferent cada vegada que les escolto. Clar, com ha envellit per tu aquest disc? Perquè també és interessant no veure-la que ha passat un temps. I ja no soc la Iris Deco de... Ja. No, i han passat molt poc temps, però ja no... Sí que m'identifico, però com en el meu passat, saps? Ja és com un passat, no és un present. I ja ara estic fent coses molt diferents, la veritat, però molt diferents. Quines ganes d'escoltar-ho, I hear the woods with the sound of my inner woman. She's within you. I've dived between the moon that's inside me and the deep sun. Això és Near the Fire, que ja estem una mica a l'equador del disc, ja s'està acabant per desgràcia. I aquesta cançó també, seguim amb les meves interpretacions loques segurament, crec que parles bastant de tu mateixa i amb el que em sorprèn és que parles amb bastant bèl·lic tot, o sigui, és com una mica com intentant entendre-te, estimar-te, però crec que el punt de vista és com molt a saco i hosti, com és que ho enfoques així? Perquè... Té molta relació amb She Dives Into, aquesta cançó, més que es va fer bastant a la mateixa època. I aquesta frase és molt clau, no? El fet de que hi ha guerres dins la sang, per mi és una manera de... que estàs combatint a vegades amb tu mateixa i ni te n'adones, no? I aquesta cançó era com buscar la pau, amb mi, amb les meves emocions, amb el que estàs sentint, amb moltes coses, saps? I trobar-me dins del foc, dins del caliu de tu mateixa i allà abraçar-te, no? Una miqueta així. És com barreges això, com coses com molt bèl·liques, però alhora també com el foc, que també és una cosa bèl·lica, també és com el positiu, llavors és com molt interessant, Sí. com les diferents imatges aquestes. I el que és- purgar també té molt... Total, Sí. que es contraposen i em sembla brutal com que té moltes capes i joder, em sembla una locura. Superguai. Necessites sempre escriure sobre coses que t'han passat o a vegades simplement són paisatges o movides? O sigui, jo al final vaig descobrir que podia escriure sobre coses que no m'havien passat, però no ho sentia, llavors perdia, vull dir, deixava de... no tenia cap mena de sentit. Llavors realment he passat a escriure només sobre coses que m'han passat. Com Ok. ho veus tu, això? Aviam, jo això no ho sabia fins que vaig treure aquest àlbum i la resposta és sí, puc escriure sobre coses que no... per exemple, estic escrivint una cançó que va sobre que estic parlant amb un Pegasus, amb una Pegasus en concret, llavors és com, en la meva vida passarà això, saps? No sé què, LSD, no sé, en algun moment, no crec, però bueno, que no... Amb aquest disc, Golden, ha sigut com alliberar-me de tot el que m'he estat dient i el que he estat sentint i deixar-lo anar, saps? Però sí que ha sigut... Potser era una necessitat fer aquest disc, d'expressar-me de coses que m'estaven passant a mi, però ara és com que estic molt... amb una motxilla bastant buida en aquest aspecte, llavors és com que vull ser impersonal a vegades i centrar-me més en la música, per exemple, no? I en trobar, no sé, coses que no sigui l'habitual també, estic sortint d'això. Fun me. Here's to the top, necklace of diamonds between. I got a rush, my lips need another lips. I make a call, only for minutes and you're ready for me. Playing a role, you better treat me like how I deserve, yeah. I got revenge in the hood. Aquesta és la penúltima cançó del disc, Fan Me, i encara no hem parlat d'un tema molt interessant, que és
a l'estil que tu fas, que és un estil... Jo crec que és... Dintre jo crec que el panorama català és super original, a fora potser sí que hi ha més exemples, però aquesta barreja de com electrònica, R&B, pop, tu com el pots definir? Perquè a mi em costa molt i sé que és un pal les etiquetes, però crec que és interessant també intentar entendre. A mi quan vaig treure el disc em van dir, aviam, quin estil, com et vols identificar, no? I jo ja primer que estic com molt en contra de les etiquetes perquè potser ara et faig una altra cosa completament diferent i ja no em pots etiquetar en el que feia abans, saps? És com no... Inclús no em ficaria ni nom, si fos per mi, saps? Però bueno. Aquest estil jo el vaig identificar com pop experimental. No existeix, o si, bueno, si existeix no he escoltat, saps? Però volia que fos com així de no quedar-me ni en el pop ni en l'experimental perquè és que cap de les coses em poden definir com a tal, ni indie, ni trap, ni no sé, no... I vaig dir, jo què sé, fica't pop experimental i ja està, saps? Sí, és que no... Vaig buscar alguna cosa simple per tirar-ho endavant, no volia centrar-me en etiquetes, saps? I com ha sigut? Perquè bueno, no sé si tu t'esperaves que algun dia... Clar, tu ja estaves en una banda, no? Però no sé si tu esperaves tu, com a Iris Deco, treure música algun dia. Com ha sigut? I des que has tret l'àlbum, com t'has sentit? Jo, des que tinc memòria, que m'he volgut dedicar a això. Llavors, sí que esperava treure un àlbum algun dia. El que no sabia és que acabaria sent així, amb aquest nom artístic, amb aquest títol de disc, amb aquestes cançons, amb l'estilisme que porto, no... Bueno, l'estil, perdó. Amb Moon Vision va ser com un caminet al qual poder arribar a Iris Deco, saps? Vull dir, són àngels que van caure al cel i em van dir, vine, que t'ajudem a fer-te golden, saps? Perquè és que m'ho van regalar, realment. Want to hear touching my naked back, making me sweat with a worm that it's not mine. Grab me for the breath and get me closer to you. Vale, acabes el disc amb aquest Golden, que jo crec que reforça el que parlàvem abans, no? De que és un procés que reflexa que passes per un moment, bueno, per diferents moments vitals, no? Molt diferents, i no sé, trobo que és una molt bona cançó per tancar el cercle, però m'agradaria preguntar-te, per últim, com això, no? O sigui, per una banda, com creus que això tanca el disc? O sigui, que aquesta cançó, bueno, perquè la vas triar per tancar el disc, però també vull que m'expliquis, en plan, què és d'aquest àlbum, d'Iris Deco, que és el que més relaciones amb Moon Vision, perquè ho he trobat molt interessant. Pues, poques coses. He intentat que fossin poques, la veritat, perquè no... És que, com dir-t'ho, som 4 persones, una miqueta de cervell dels 4, llavors, òbviament, la veu serà la mateixa, no? I potser les bases rítmiques en algun punt potser sí que s'han copiat una miqueta de Moon Vision, que és d'on vinc, al final. Però ni els temes ni la intenció són el mateix. Perquè també era com... És que Moon Vision és una cosa i Iris Deco és una altra, saps? I vull que les dues segueixin sent coses diferents. Tots ho volem, jo crec, perquè els projectes molen molt. Així, jo crec que l'esmorzar ja està, Carlota. O sigui que moltes gràcies, Iris, per venir. A vosaltres. Merci pel discarro i merci per venir a esmorzar amb nosaltres. Your neckness nerve-aching, just to love you, how you deserve. Loving you is so hard. A life of gloomy days and drizzlers from the blue skies.